Quadern de bitàcora. El viatge de la teva vida. El somni de molta gent és poder viure en una societat sana, justa i equilibrada. L'humanista austríac Rudolf Steiner va proposar un model d'organització social, anomenat tripartició social, que vol instaurar la igualtat, la llibertat i la fraternitat entre els individus. En un món tan egoista com el nostre, quines possibilitats reals hi ha de poder instaurar aquest model? S'ha intentat implementar en algun lloc del món? Com seria una societat que funcionés en base a la tripartició social? Avui, de tot això en parlarem aquí, a Quadern de Bitàcora. Bona nit. Després d'una setmana curteta, gràcies a la festivitat de Sant Josep pel mig i, per tant, felicitat a tots els Joseps, que en tenim molts, ens trobem de nou a Ràdio Vic, de nou a Quadern de Bitàcora. Avui parlarem de la transformació social i, tot i que pot sonar xinès, veureu que es tracta d'un model de vida, de societat, que compta amb la solidaritat de les persones. I ho farem amb aquest equip de bitacorians que us vol fer passar una bona estona i que ara mateix us presento. Sergi, bona tarda. Què tal, Lluïsa? Bueno, heu seleccionat alguna frase maca per aquesta setmana? Sí, de fet, seguint la tradició, la nostra convidada ens ha ajudat molt i ens ha suggerit una frase que la trobo preciosa, que diu: no som éssers terrenals tenint experiències espirituals, sinó éssers espirituals tenint experiències terrenals. Fantàstica. Intentaré entendre-la. Jordi, bona tarda. Hola, bona tarda. L'autor d'aquesta frase... Doncs l'autor d'aquesta frase, avui tenim un jesuïta, eh? Un jesuïta que ja veureu que és força controvertit, però un home molt interessant. Fantàstic. Serafí, bona tarda. Bona tarda, Lluïsa. Hi ha pel·lícula, hi ha cançó, hi ha què hi ha? No, avui no hi ha pel·lícula. Hi ha unes reflexions molt interessants d'un banquer molt especial, en Joan Antoni Malé. Fantàstic. Ignasi, hola. Hola, què tal? Cancions solidàries o...? Bueno, avui és una cançó especial, ja ho veureu, de la Amy Winehouse, que es diu You Know I'm No Good. Ja veureu que és molt xula. Ja ens explicaràs. Molt bé. Carles, bona tarda. Bona tarda, Lluïsa, companys, què tal? A més de la convidada de pedra, que estic veient que és una dona, i dels comentaris a la web, tens més coses preparades? Penses... Sí, tenim diverses coses per llegir, però, esclar, ja sabeu, sempre estic al punt final i depèn de com vagi la cosa, serà el raconet de l'oient o el raconàs de l'oient, no sé. Mentre no sigui la raconada, cap problema. Bé, i l'ànima d'aquest programa, com sempre, és la nostra convidada. Avui ha vingut l'Anna Torrents, que ens aclarirà tots els dubtes que puguin sortir sobre el tema. Bona tarda, Anna. Hola, bona benvinguda tarda al programa. Bé, ja som tots, i els motors sense sos. Que comenci Quadern de Bitàcora. L'Anna Torrents és llicenciada en dret i exerceix d'empresària en el món artístic. Bona tarda, Anna. Hola, bona tarda. De totes maneres, jo volia dir, avançar una cosa. L'Anna, el dia 22, que és el diumenge, farà una obra de teatre a Sant Hipòlit, sí, que a més és, té un títol molt original, es diu Monòlegs de la vagina, i que vull recomanar a la gent. Mm? Anna, avui volem parlar de transformació social i potser que aclarim a la gent què vol dir això. Sí, què és la transformació, no? Sí. Bueno, és un model de treball per la salutogènesis dels organismes socials. Potser n'hi hauríem d'anar a poc a poc i dir que prové d'en Rudolf Steiner. No sé si n'heu parlat alguna vegada en aquest programa. Sí, alguna vegada ha sortit, sí, amb el tema d'educació. Bueno, és un pensador, un filòsof austríac, que va desenvolupar el que és l'antroposofia, que té és una visió d'una manera de viure i d'interpretar el món a partir d'una observació de l'ésser humà que el veu com un cos físic, però a més inclou una ànima i un esperit. L'antroposofia, que vol dir això, no? Antropos, que vol dir home o humà, i sofia, que vol dir coneixement o sabidoria, doncs és aquest coneixement de l'ésser humà. Ves, aquesta realitat espiritual, anímica i física que veu en l'ésser humà es trasllada també a un organisme social. La transformació es pot aplicar a tot el que són un grup de persones que interactuen juntes
sigui una empresa, un equip de futbol, una granja, una escola, un equip d'un programa de ràdio, el que sigui, no? Quan hi hagi diverses persones interactuant es pot aplicar la triformació. I és des d'aquesta visió, no? Una part física, una anímica i una espiritual. I he parlat de salutogènesis en distinció a la patogènesis, que seria, em sembla que alguna vegada també heu portat algun metge aquí. Sí. Doncs la patogènesi és quan es centra en la malaltia, quan es va en el cas en concret, i la salutogènesis seria crear salut, no? Buscar aquest equilibri. Doncs la triformació el que fa és un model de treball per la salutogènesis, és a dir, per crear salut en un organisme social, no? En un espai on actuen diverses persones. No es combat la malaltia, sinó que es genera salut en l'àmbit social. Llavors, com s'estructura i més aviat com funciona? Sí. S'organitza la societat o l'empresa o l'organisme social, el que sigui, en tres esferes que es distingeixen i que cada una d'aquestes esferes té uns principis molt concrets. Hi ha l'esfera política jurídica, que es diu, que és on hi ha tota la política, les lleis, les constitucions, els decrets, la legislació, tot el que és normativa. I en aquesta esfera, el principi que hi regeix és la igualtat, no? Tots som iguals davant la llei. Després hi ha l'esfera cultural, que és, doncs, la salut, l'art, l'educació, la investigació, l'agricultura, el folklore, tot això, la religió també està dintre aquesta esfera. I el principi que regeix aquesta esfera és la llibertat. Ves, tots som diferents, per tant, ens hem de respectar aquestes diferències que són enriquidores a través de la llibertat. I una tercera esfera, que és l'econòmica, que és compraventa, tota l'activitat econòmica, compraventes, inversions, comerç, tot això. I aquesta esfera està regida pel principi de la fraternitat, no? La nostra activitat econòmica hauria de garantir que tots tinguéssim les nostres necessitats cobertes i ens hauríem de començar a mirar els uns als altres com germans i ser fraternals en aquest aspecte, no? I la triformació té només dues normes, molt simple, només n'hi ha dues. La primera norma és que cada esfera estigui regida pel seu principi, la jurídica per la igualtat, la cultural per la llibertat i l'econòmica per la fraternitat, i que cap esfera devori o invadeixi les altres. Es podria dir que l'esfera política jurídica, aquesta de que som tots iguals davant la llei, és una esfera com més que la gent té més, ho té assumit, no? Una altra cosa és que es compleixi o no es compleixi, però la gent ho té integrat, que hauria de ser així. No es debat si això és correcte o no és correcte. És com una esfera més del passat que ja s'entén. L'esfera cultural és una esfera potser més actual, que avui en dia sembla que ens estem qüestionant coses d'aquestes i que s'està veient, no?, que potser la llibertat en l'esfera cultural donaria explicacions i ens referia a respectar les diferències que tenim i seria una opció que aniria bé. I l'esfera econòmica, parlar de fraternitat en l'esfera econòmica és com més de futur. Avui en dia aquestes coses sembla que no es té gaire clar. Que de totes maneres ja s'apunten algunes coses en aquest sentit, però és que també veient com anem, si no ens direccionem una mica en aquest sentit, tampoc. Sí, pot sonar utopia. Sí. Sí. Tu creus que en l'esfera cultural no hi ha llibertat? Bueno, sí, però sí que n'hi ha, però ni podria haver-n'hi molt més. El que no hi ha són l'esfera cultural que no estigui invadida per l'esfera econòmica avui en dia. Perquè, bueno, si vols, després donem uns quants exemples i l'esfera econòmica avui en dia invadeix moltes de les altres esferes. No, però a l'esfera cultural, per exemple, amb l'educació, massa llibertat tampoc. No, veus, aquí és l'esfera cultural. Sí. Sí, però és l'esfera política, que són les normes, que invadeix l'esfera cultural. El que hi ha una peça clau en la triformació, perquè dius, qui ho podria organitzar, aquest funcionament, o qui s'encarregaria de poder-ho dur a terme, o com ho podríem fer, no? Però la manera de pensar actual, podríem dir, bueno, doncs que fossin els polítics o que fossin alguns altres que se n'encarreguessin de fer una cosa d'aquestes. Però és evident que és tornar a delegar una responsabilitat que és de cada un, no? Però la peça clau d'aquesta triformació és que en el centre d'aquestes tres esferes hi som nosaltres, hi ha els ciutadans civils, els individus que es responsabilitzen de la situació i que són els veritables protagonistes de les tres esferes. I la visió és, més aviat, si som part del problema, doncs convertim-nos, doncs, en part de la solució.
Clar, ara ja entenem que hi ha tres esferes i dues normes, però potser amb algun exemple seria més... Sí, per exemple, aquest que dèiem, no, de sí. l'ensenyament, seria quan una norma diu com s'han d'educar els nens, és quan l'esfera jurídica invadeix l'esfera cultural. Un altre exemple seria, per exemple, casos de la... són habituals, les farmacèutiques que investiguen o utilitzen criteris econòmics en llocs de criteris de salut, no? Això és l'esfera econòmica que invadeix l'esfera cultural. O jo que treballo amb artistes, quan una discogràfica li diu a un artista com ha de crear, doncs és l'esfera econòmica que torna a invadir l'esfera cultural. Altres exemples, per exemple, un país fonamentalista, és l'esfera cultural, que hi ha la religió dins de l'esfera cultural, que invadeix la jurídica, que es converteix en norma, això. O, per exemple, empreses estatals, que seria l'esfera jurídica que invadeix l'econòmica, o les decisions polítiques que estan supeditades al mercat financer, que també es diu tant, és l'econòmica que invadeix la política. No s'hauria de deixar, en teoria, cap d'aquestes responsabilitats, com l'educació, ni a mans de ningú vagi, ni dels mestres, ni dels polítics, l'educació és responsabilitat dels pares, per exemple, ni l'art en mans del ministeri, ni l'espiritualitat en mans de cap església. No? En el moment en què cadascú de nosaltres ens responsabilitzem de les nostres petites coses, doncs ens anem situant al mig de les tres esferes. Sí que és cert, sí. En la pràctica, com podríem portar-ho a terme nosaltres? A la pràctica, bueno, clar, és individualment anar-nos situant allà on ens toca, no? L'esfera aquesta política ja està més com més integrat, sí. I l'actual és molt cultural. La que ens queda més lluny és aquesta econòmica, que, per exemple, ens podem preguntar coses com què és el diner, o, bueno, l'inici del diner va ser intercanvi de productes o serveis. Em sembla que van ser els templaris que van introduir el diner de préstec o el xec, la lletra de canvi, que eren per financiar l'emprenedoria, no? Per financiar totes aquestes coses noves, aquesta energia de crear. És que hi ha com tres qualitats del diner, no? Aquesta de compra, aquesta de préstec i la de donació, és una altra qualitat del diner. Com ens podem responsabilitzar? Doncs sent protagonistes, com amb el diner de compra, doncs qüestionant-se coses com per què ho compro o ho necessito o on ho compro, coses d'aquestes. Diner de préstec, actualment si tu tens uns estalvis, aquests estalvis serveixen per prestar, ets un prestamista perquè tu tens un diner d'estalvi que està allà i que s'està utilitzant. Pues és convertir-nos una mica en prestamistes més conscients de saber, d'interessar-nos a veure què s'està fent amb el nostre diner. I el diner de donació, és un diner que també és com una mica més de l'esfera del futur, també, però és perquè aquesta esfera cultural sigui lliure a través de donacions que no siguin que venen de l'esfera econòmica. No? Sí. Bueno, és de mica en mica ens anem responsabilitzant de l'esfera econòmica i anant-se situant al mig. Aquí podem incidir-hi. Una cosa, Anna, hi ha altres visions de antroposofia, perquè això pronunciar-ho té la, antroposofia, sí. Bueno, que es puguin aplicar avui en dia a l'àmbit social. Sí, bueno, aquesta visió que dèiem de l'ésser humà, no? Que té aquesta part física, anímica i espiritual, també es contempla amb les organitzacions socials, amb les empreses, amb els grups, té la mateixa visió. Per tant, una empresa o un grup té una part física i etèrica, no? Que és tot el que es pot tocar, mesurar, tots els processos vitals, els de moviment, processos comptables, de fabricació, de comunicació, de formació de persones, tots aquests processos es contemplen com un cos físic i etèric. Hi ha també una part anímica d'una empresa, no? Que són les relacions, els conflictes, l'actitud, la motivació, les queixes, no? el treballar en equip. Però també hi ha una part espiritual de l'empresa o del grup, que és la seva identitat o els seus valors. No? Igual que amb tot, els nostres actes neixen de les nostres valors. Doncs, que ja avui en dia potser és una gran desconnexió, tant individual com empresarial, d'aquests temes, però... És això. Bé, abans de deixar-te una mica de respir, perquè ja, ara almenys ja sabem què vol dir triformació, volem fer... No sé si Sergi vol fer alguna pregunta primer. Sí, eh? Sí. Jo, per exemple, ara t'escoltava, Anna, i pensava que és fantàstic, és meravellós, és extraordinari aquesta visió, no? Però bé, miro una mica el món i veig que estem tan lluny, és com, no sé, quan tu ens parlessis de Walt Disney, llavors mires la realitat i ens trobem al barri de la mina, no? És una cosa... tan separada de la realitat que ostres, a mi el que realment m'inquieta és com podem anar cap aquí, no? És a dir,
No sé, Steiner, em deia algun camí per anar cap aquí. Hi ha alguna societat que s'hagi intentat aplicar això o només s'ha fet a petits grups? Bueno, l'Steiner va dir que la triformació, quan ell ho va dur a terme, va dir que la societat de llavors no estava preparada per dur a terme això, que és només una cosa de futur. I ara, actualment, doncs, hi ha empreses que estan funcionant amb aquests criteris, hi ha grups de treball que funcionen amb aquests criteris, i sí que hi ha, per exemple, poblats petits que també funcionen així, però això és una cosa que, és a dir, el que sí que es pot fer és tot a nivell individual. Jo puc fer alguna cosa en aquest sentit, doncs si jo puc, i tu també, doncs mica en mica. Ok. Com vas entrar en el món de la triformació, Anna? És una curiositat. Ara sí que, com una persona... Sí, una jo, com que tinc una empresa, quan vaig començar a qüestionar-me coses com una visió des del punt de vista aquesta, no?, de que una empresa té la seva part física, però també l'anímica i l'espiritual, doncs em vaig interessar moltíssim. Perquè quan fas les reunions, per exemple, amb aquesta frase que heu dit al principi, fem reunions i aquesta frase surt molt... Quan hi ha qualsevol conflicte, quan hi ha qualsevol cosa, no ens enganxem tant. És una visió més de si estem aquí, estem fent això, és per alguna cosa, és per alguna raó, és per aprendre alguna cosa, doncs té més sentit. No? Vosaltres apliqueu la triformació a l'empresa. Sí, sí, sí. I dona un rendiment bo, el personal està satisfet. Bueno, si més no, la part anímica està bé. Sí. Però aquesta no apliqueu triformació aquí al programa i també la teniu molt bé, la part anímica. Sí. Bueno, això ens ho hem de plantejar, la triformació bitagoriana. Per als propers programes, Ignasi, sí, apunta. És molt interessant aquest tema. Jo ja ho faig, De totes maneres, tu apuntes que és l'individu, no?, que ha de començar a prendre aquesta visió de triformació, però tu estàs en una empresa i tots més o menys esteu en aquest àmbit. Una persona comú, normal, que està en una multinacional, pot prendre aquesta actitud, li serveix d'alguna cosa, realment? O sigui, pot influenciar tant com perquè... O primer has de trobar un grup de gent que tingui predisposició a fer això. Hi ha dues coses aquí. Per exemple, a l'empresa només sóc jo que m'he format en triformació, vaja. Però és una visió que la gent s'hi acull fàcilment. Encara que no, a més tampoc et fiques en temes religiosos de cadascú, no. Ara, amb empreses grans sí que es necessita, almenys que els directius o la gent que porta això, que porti l'empresa, pugui donar coses de triformació. Sí. De totes maneres, penso que encara que no tinguis cap empresa, en qualsevol àmbit, aquesta visió t'ajuda una mica a conèixer-te més o... I la informació, vull dir, que fan cursos o has sigut tu autodidacta? No, hi ha uns cursos a Barcelona, hi ha el Triform Institut que fa cursos a Barcelona. Sí, prepara. Sí. Ah, molt bé. Teniu més preguntes, no? Les empreses deu ser difícil, no? Els que van intentar, perquè l'esfera econòmica deu ser la que deu... Bueno, actualment, més, no? Sí, l'esfera econòmica, actualment fraternitat es substitueix una mica per sostenibilitat i... tot un procés, Bueno, i també fas equilibris, clar, a l'esfera política, seguir les normes, també vas fent equilibri. Si segueixes les normes i ets impecable amb la norma, però després no pots pagar sous, doncs has de buscar una mica l'equilibri i sapiguent, és igual com nosaltres, no? Potser prenem una alimentació que potser no és la més adequada, però ho sabem, doncs vas fent equilibris entre el que tu vols, el que no, bueno, el que pots. La teoria sent com les persones són el centre de l'empresa, no? Una mica, sí, no? Sí. Seria alguna cosa així, sí. Home, suposo que és un moment molt interessant ara per contemplar aquesta possibilitat, no? Perquè estem en un moment de revisió de molts conceptes, no? I de molts valors, no? La gent es dona en compte, no?, de que les antigues formes, les antigues tradicions, estructures, pues no se sostenen i estem buscant noves possibilitats, no? I aquesta, si més, és molt atractiva, no? Perquè veus que, carai, una societat que funcionés d'aquesta manera, pues seria molt més harmònica, molt més equilibrada que no el que tenim ara entre mans. Clar, però que una societat funcionés d'aquesta manera voldria dir que tots estem responsabilitzats de les nostres coses, sí, sí. Bueno, avui en dia també hi ha com aquest descobriment, no?, de la ciutadania civil, de que, bueno, a part de tot el que es discuteix i a veure què passa, no?, però si es canvien uns partits o hi ha un govern que es modifica, però se'n ven a nosaltres i es segueix delegant les funcions, no anem enlloc. Però sí que es va veient que la ciutadania civil té una responsabilitat o té una capacitat aquí de poder decidir i poder... Bueno, això són bones notícies. Sí. Home, i a més que es basa en principis com la igualtat, la llibertat, la fraternitat, és que dolent no pot ser. Dolent no pot ser. Es falta l'egalité. Sí, sí, clar, són inspiradors de la Revolució Francesa. Sí.
Bueno, ara et farem 5 preguntes curtes. Et reserves el dret de no contestar. Són molt curtes, eh? Vale. És per acabar l'entrevista. Una cançó. Una cançó. Ostres, doncs no ho sé. És que n'escolto moltes, depèn, però jo què sé, puc escoltar des de My Way d'en Sinatra, el Depende de Harry de Pala. Un llibre. Un llibre, ostres, doncs... El mateix. També, sí, sí. Bueno, ara fa molt temps que no llegeixo novel·la, però n'havia llegit molta. No sé, per exemple, quan era jove em va impactar molt en Goethe, qualsevol llibre d'en Goethe em va agradar molt. Una pel·lícula. Una pel·lícula. Ara no sé per què em tornen a venir ganes de veure, com es deia, l'Atlas de les Nubes, que la vaig veure fa molt temps i ara tinc ganes de tornar. Bona. Un lloc. Un lloc. Qualsevol lloc. Qualsevol lloc. I una frase que t'acompanyi. Aquesta que heu dit m'acompanya molt, però també m'agrada una que diu, ja no sé si la diré bé, però és si vols anar ràpid, ves sol, si vols arribar lluny, ves acompanyat. Fantàstic. Doncs bé, en uns segons continuarem parlant de transformació social aquí a Quadern de Bitàcora. Quadern de Bitàcora. Tot començarà a canviar. Transformació social. Jordi, ens pots repetir la frase, sisplau? Sí, tant. La frase d'avui diu no som éssers terrenals tenint experiències espirituals, sinó éssers espirituals tenint experiències terrenals. Una frase jo crec que té molt, molt de calat. Aquesta frase la va dir el Pierre Teilhard de Chardin, que és un teòleg, o era un teòleg, paleontòleg i filòsof francès, reconegut internacionalment pels seus esforços per conciliar la ciència i els preceptes de la fe catòlica, que tenint en compte va néixer al segle XIX, una cosa gens fàcil. Aquest en Pierre va néixer a França el 1881 i de jove va estar influenciat pel seu pare, que era un naturista aficionat, i la seva mare, que tenia una religiositat bastant profunda. I així doncs aquest home va ingressar en un col·legi jesuïta als 18 anys, i als 18 anys es va convertir en novici. Tot i així, la seva vida professional estava girant entorn de la paleontologia, no exercia tant com a ministre de l'Església, diguem-ne, i va participar en forces expedicions i excavacions, i algunes fonts l'involucren amb el sonat frau de l'home de Pit Down. Home, i tant, conegudíssim. Ara m'havia de preguntar, i quin és aquest frau? Aquest frau es tracta de que quan estava buscant tota la teoria d'evolució de Darwin, es buscava la baula perduda, l'eslabón perdido, hi uns senyors que van presentar l'home de Pit Down, que va resultar que era un orangután, i al cap de 45 anys va descobrir que realment allò no era la baula perduda. Llavors, en aquest procés, en Teilhard ja estava prenent certa rellevància les seves teories evolutives, i quan va començar a prendre aquesta rellevància va haver-hi algú que va començar a intentar merdar-la en aquest frau, i bàsicament a l'Església, i va ser víctima, diguem-ne, d'un atac mediàtic, com el que està en ordre del dia avui a la caverna, no? Aquest atac mediàtic de desacreditació. I per què volien desacreditar? Doncs volien desacreditar perquè va abandonar la interpretació literària de la Gènesi per passar-lo a comprendre com una metàfora, i la qual cosa li va comportar la desaprovació de les altres jerarquies de l'Església, que hi ha algunes de les seves tesis tractaven de conciliar l'evidència de l'evolució, que havia estudiat com a científic, amb la seva fe d'un déu creador, i això no encaixava. Aquestes tesis foren condemnades per l'Església, la qual va prohibir la seva difusió, i he trobat una nota de la Companyia de Jesús que l'any 62, o sigui que tampoc fa tant, encara prohibien o recomanaven als joves apartar l'ensenyança de les teories del Teilhard, vull dir que déu-n'hi-do. La seva obra està centrada en l'estudi de les etapes del desenvolupament de l'home, formula un evolucionisme optimista centrat en la cosmogènesi, la biogènesi, la neogènesi, però en Pierre va observar bàsicament que l'evolució era una progressiva espiritualització de la matèria i que, per tant, el principi fonamental d'aquesta espiritualització és l'home.
Finalment va morir a Nova York el 55, el dia de Pasqua, i l'anècdota diu que l'any abans estava sopant en el Consolat de França, en aquesta mateixa ciutat, i va confiar als seus amics el seu desig de morir el dia de Pasqua, el dia de la resurrecció, i li va ser concedit perquè l'any següent va morir exactament aquest dia. Sergi? Déu-n'hi-do. Tornem a llegir la frase? Tornem a llegir. Que és prou bonica. Som éssers terrenals tenint experiències espirituals. Perdó, no som éssers terrenals tenint experiències espirituals, sinó éssers espirituals tenint experiències terrenals. Home, d'entrada la frase ens està dient que tots tenim, ens agradi o no, vulguem o no, ens ho creguem o no, la cultivem o no, una dimensió espiritual. El que passa és que aquí ens trobem amb el de sempre, no? La paraula espiritual a vegades espanta, no? Tu dius això i molta gent ho associa, pues, no sé, des del que ho associes simplement a església, a misses, si eres petit i els capellans anaves a un col·legi de monjos, monjos que et picaven els dits, ho associes a alguna negatiu, inclús pot ser que algú associi, pues, no sé, temes esotèrics, ja estem amb aquest paraigües tan gran de la paraula espiritualitat, no? A mi sempre m'agrada intentar buscar l'arrel de les paraules, no? I alguna vegada aquí ho he explicat, que per mi espiritualitat ve d'espíritus, que significa alè o buf d'aire, per tant et remunta a la respiració és sinònim de vida, és la base de la vida, i per tant per mi espiritualitat ben entesa és la búsqueda de la vida autèntica, i aquesta vida la tenim dins nostre, no? Per tant, tots tenim aquesta part profunda, transcendent, digue-li com vulguis, dins nostre, altra cosa que la tinguem adormida o que no ens interessi, no? El que passa és que ara fa poc vaig explicar que hi ha molta gent que diu que no li interessa l'espiritualitat, no? Però des d'aquesta nova perspectiva del que entenem per espiritualitat, és ben absurd dir que no m'interessa l'espiritualitat, no? És com dir que no m'interessa el ronyó, no? A veure, conxo, a qui no li interessen els seus ronyons? Si els ronyons no et funcionen, et posaràs malalt i moriràs. Per tant, no funcionarà cap part del teu cos, no? Si no et funciona o no estàs connectat a l'espiritualitat, jo diria que no funciona res, absolutament res, no? És a dir, què passa quan ens desconnectem d'aquesta dimensió, digue-li, espiritual, no? Bueno, bàsicament que els pensaments i les emocions que tenim no provenen, diguem, d'estats interns profuns i de qualitat, sinó de desitjos, digue-li, inferiors, no? Que bàsicament tenen per objectiu satisfer el jo a costa del tu, bàsicament, no? Aquí venim una mica a el que dèiem abans, no? Que vivim en una societat, per mi, tremendament egoista, on el jo és la paraula central, no? És ególatra i egocèntrica a uns nivells estratosfèrics, no? I en general, podem dir que la gent en general viu bastant desconnectada d'aquesta dimensió profunda. Resultat, societat desequilibrada, societat egoista, societat que està lluny d'aquestes imatges tan boniques que ens ficava ara, no? Com ell bé explica, entenc que la triformació és una estructura pensada per una societat, diguem, integrada per gent conscient. És a dir, que la clau està en el que deia ella, no? És a dir, en que l'individu desperti, i com que en el fons una societat no és més que l'extensió d'un individu, si la suma d'individus desperten i dins seu generen equilibri, igualtat, harmonia, concepte de justícia ben entès, llavors serà possible aquesta societat tan idíl·lica i tan fantàstica que tots firmaríem ara mateix de poder tenir-la aquí, no? Però clar, a vegades ho veus, no? És a dir, els poders que tu explicaves estan molt completament desequilibrats, uns es fiquen a l'esfera dels altres, és una cosa bastant allunyada, no? Vull dir que ojalà, no? I per tant, per mi la invitació és a que l'individu es faci responsable de la seva vida psicològica, que no continuï fent responsable de la seva felicitat, del seu benestar, als polítics, als no sé qui, al mossèn, a qui sigui, sempre a fora, no? Per tant, la idea seria recuperar el govern a nosaltres mateixos i fer-nos responsables de la nostra vida, no? I està aquí el comentari de la frase del dia. Gràcies, Sergi. Gràcies, Jordi. Recordeu que estem a Quadern de Bitàcora. Yeah.
Bona tarda, Serafí. Bona tarda, Lluïsa. Em pots dir quina relació té aquesta cançó amb la Triformació Social? Doncs que jo sàpiga cap. I doncs? Bueno, mira, és que en Nas i jo hem pensat que ja està bé de tanta teoria al programa, no? De que si tai chi, que si qigong, yoga, moviment lliure, alimentació saludable, però aquí cap dels que estem aquí al programa em sembla que ho ha portat a la pràctica, no? Bueno, que jo sàpiga, en Sergi és l'únic que ha intentat això del moviment lliure, no? De la infants, això, però això de gatejar no se't dona gaire no, mira que ho intento, però bueno, inclús vam fer tots els altres i no sembla que res, no? Vam fer un programa sobre el capellà i cap de nosaltres ha intentat ser capellà, no? Perquè ja sap, bueno, estamos en ello. A mi no m'hi volen. Bueno, així, seguint el que ha dit la nostra convidada, el que hem decidit amb en Nasi és portar a la pràctica la transformació a la secció. Efectivament. Doncs, efectivament, doncs. Doncs mira, i hem començat per l'esfera cultural, la llibertat cultural. Així és que hem triat una cançó que ens ha vingut més de gust, que és aquesta de l'Amy Winehouse. Però no m'acaba de convèncer, això d'aplicar la triformació. No. Si això implica donar més poder a en Nas i en Serafí, jo m'hi nego. Ei, hem d'intentar-ho, no? S'ha de provar, no? Sí, Nasi, posa una estona més de la cançó. Vale. Bueno, jo, pel que respecta a la igualtat davant de la llei, aquesta era difícil, no? Dius, com la portem a terme? Però hem pensat que podríem formar el partit pitacurià, no? Sortir elegits diputats i ja serien tots de l'equip, bueno, tots els de l'equip seríem aforats, no? Com els, igual que els polítics, no? La igualtat política, no? Igual que els polítics, estaríem coberts, no? Vull dir que, bueno, estaria bé. Bueno, pel maig una... podem parlar. Pobra societat. Partit pitacurià, mare meva. Parlarem amb el director d'aquesta ràdio, també. Bueno, i ara ve el bo, ens queda la fraternitat econòmica, no? L'esfera econòmica, o la fraternitat en el treball, no? Això de compartir el treball. Per tant, avui, més que mai, sereu vosaltres els que fareu una mica la secció, no? Posarem els diàlegs i ja direu. Vull dir quina cara més dura. Ei, estem aplicant la transformació a la secció, vull dir, a les organitzacions. Bueno, escoltarem diàlegs d'una persona que, així com la nostra convidada, com a mínim sap de què va la triformació. Potser nosaltres ho fem de bona fe, però no sabem massa bé com va, no? Però escoltareu amb en Joan Antoni Melé, que és sotsdirector general de Triodos Bank Espanya i és un conegut conferenciant. Escoltarem fragments tant d'una entrevista que va fer amb el programa del Buenafuente a la Sexta del 2011, i també amb un programa de ràdio que es diu Compromís Ciutadà, que estava a Ràdio Estel, que també és molt interessant. Llavors, es tracta de que digueu un número de l'1 al 14 i sortirà un diàleg, i a partir d'aquí doncs, dieu el que en penseu. Per exemple, Sergi, digues un número. El 15. L'11. No, entre el 14. L'11? 11 més 15, 26, 13, va. 11, endavant. Avui és 13, està bé. M'heu liat, eh? Sí, no. Això de la triformació, eh? Va, el primer que ha dit en Jordi era l'11, doncs per l'11, que sigui el que sigui. Que sigui el que sigui. Triformació. I a més hauríem de recordar que educar no és omplir el cap de coneixements de matemàtiques, física o gramàtica, sinó que educar és ajudar a ser persona. I aquí no hi pot entrar l'Estat amb això. Cap pla d'educació parla d'això, només parlen de continguts. Fantàstic. Endavant. Ah, vaig comentar jo a sobre. Bueno, és informació. Bé, en tot cas... Aquesta gent interpreta malament el que és la informació. Sí, ells ho interpreten com bàsicament que no foten ni brot. Aquesta setmana no hem tingut temps. Jo crec que aquest comentari recull una mica el que t'hem comentat en un programa anterior, no? Que hi ha una part de la llei educativa que només és omplir cap de coneixement, i aquesta part de responsabilitat que els pares delegaven també en els mestres, no? Doncs una mica tampoc la volem assumir, no? Crec que és una mica el que gira entorn a aquesta la nostra convidada. De fet, diu ajudar a ser persona, no? La persona que sigui al centre de l'educació, en aquest cas, no? És el que diem sempre, no? En un món en què normalment no ens eduquen per viure o per aprendre a viure, ens eduquen, jo penso, per sobreviure, no? O per crear una sèrie de coneixements que ens han de permetre viure o relacionar-nos en una societat, no? Però no ens ensenyen a viure, viure en plenitud, a connectar-nos amb totes les nostres parts internes, perquè també per desconeixement, no? Per això arribàvem tantes vegades en altres programes aquella idea que per poder educar primer hem d'educar l'educador, no? Una miqueta, ens hem d'educar nosaltres i llavors podem donar alguna cosa de valor, no?
A mi em fa gràcia, no?, quan veig reformes educatives, no?, i veig que discuteixen molt sobre, no sé, si ficar pissarres a les aules o sobre si portar bata o no portar bata o uniforme. Dic, mare meva, que són temes tan superflus en comparació amb, per mi, la revisió profunda que requeriria una revisió educativa, que, en fi. Mm-hmm. Molt bé, doncs va, un altre número. Va, Lluïsa. Jo passa a palavra. És igual, pot comentar tothom. Només dius doncs el 13, tal com ha dit en Carles, avui és 13, no? El 13, no? Avui és 13? No ho sé, no tinc ni idea. No. Avui no és 13, avui és dia 20. Ah, no? Avui no és 13. Avui és dia 20. No recordes que programa ho fem en directe? Clar. Avui és 13. Si va ser Sant Josep la setmana del dijous, si vam fer festa, és veritat, m'has enganyat. Sí, això de la transformació comença a ser raro, eh? Va, que hi ha més números, vinga, va. Ho trio jo, mira. Jo trio el 10, va. 10. El 10. Te quieren comprar la voluntad, y la voluntad en el tema del dinero tiene que ser propia. Nadie puede decidir por ti. Si tú tienes unos valores, mira que el dinero esté alineado con tus valores, con tu corazón, con tu manera de pensar. Que no vaya por otro lado. Pues, señor Mele. Bueno, doncs... Ah, sí, ho has dit tu, el número. Ah, doncs, bueno, doncs... Com també hem comentat en alguns altres programes, no? Has de ser responsable dels teus actes, i un acte molt responsable és què es fa amb els teus diners. No, hòstia, porten 30 anys ficant els diners meus, vés a saber quina empresa, la típica és dir armament, sigui el que sigui, i quedar-te tan panxo, no? Doncs sí, aquesta sí. És una de les responsabilitats que ha dit l'Anna, entenc jo, que s'han d'assumir. Sí. A casa meva no em deixen ser responsable dels meus diners. Jo vull comprar una PlayStation i em diu que no. Mm. No? No. Haurem de parlar d'això. És broma, eh? Bueno, aquí també parla d'estar alineat amb els teus valors, no? A vegades, potser has de començar per saber quins són els teus... Vull jugar a la PlayStation. A PlayStation. Aquest és un bon exemple, d'això d'aquests diners, perquè fins ara, fins que no m'ha sortit aquest tema, jo m'ho he plantejat mai, que seguim per comprar pisos, no? Llavors que mors aquí, però al final ningú, jo no m'ho havia plantejat mai, no? O sigui, la ignorància, no? El voler ser responsable. Bé, jo deixo els diners al banc i va, que vagin fent, no? Aquesta part que tu deies, no? De ser responsables de... Sí. Bueno, i després, després si tu saps els teus diners què s'estan fent, després tu pots decidir, potser, que no et donguin un rendiment tan alt, però que s'utilitzin per uns fins que van més d'acord amb tu. Mm. No, és molt interessant. Mm. Bueno, va, un altre número. Sergi, tu no l'has dit, no? M'ha dit el 10 d'en Messi, pues no sé, pues el 9, qui el porta el 9? Suárez, no? En Suárez, pues va, el 9 d'en Suárez. Venga. Para mí esto es un origen de los problemas. Yeah. O sea, que te incentiven con dinero. Es que si ganas más, te pagaré más. Y hasta la codicia... No, mira, si ganas más, pues mejor para todo, decir que el mundo está cambiando. Usted tiene su sueldo. Sí, sí, no, sí. Que no va a ganar más. No voy a ganar más, es que ni me lo van a ofrecer, ni lo quiero. O sea, el regalo para mí es trabajar donde estoy trabajando y hacer aquello que me gusta. Este es el regalo, ¿no? Bé. Bueno, claríssim el que hem dit abans, no? És dir, mentre el ser humà segueixi identificat o arrelat amb aquestes velles cobdícies, velles maneres d'entendre el món, velles maneres d'entendre la societat, velles maneres d'entendre a si mateix, és molt difícil poder renunciar a la cobdícia, no? Llavors la transformació del ser humà et portarà que realment donem més importància a temes com aquests, no? Com el sentir-te realitzat en el que estàs fent, sentir que fas algú útil per la societat, algú per tu mateix, i caram, i això és el que seria desitjable, no? Per tant, el que em dèiem abans, penso que hem d'anar cap aquí, no? Cap a la revolució individual, perquè hi ha una revolució social abans d'haver una revolució individual. És important. Aquí cal dir que aquí el programa ens és fàcil, això, perquè no guanyem un duro. Podem dir que és unir. Això serà tu? Ui, ja comencem amb les desigualtats, eh? Però hi ha molta fraternitat, també, sí, has d'estar content. Això sí, això sí. Farem biformació social. Bueno, va, un altre número, que encara tenim temps. El 3, de triformació. Grande, grande. On està el 3, aquí? Seguimos creciendo. Esto sí, no ganamos miles de millones. La pregunta es, ¿hace falta ganar miles de millones? ¿No es mejor que todos ganemos lo que necesitamos para vivir de una manera digna? Sí. Y este es nuestro modelo. Sí. Molt bé, ja sentiu els aplaudiments que segueixen a cada frase d'aquest individu. Fantàstic. Sí. No, la gent que va acumulant diners i diners, bueno, acaba, no? Bueno, no sé,
acaba vivint bé, no? Saps què passa? No. O no, o no, o no. O no. És que hi ha la felicitat en acumular diners, eh? No ho sabies, això? No, no ho sabia. Sí, si guanyes molts milions, molts, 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 però molts, molts, eh? Has de guanyar molts, molts, eh? Seràs feliç. Però potser en gastar-los més que en acumular-los. T'has cregut, això? No. Vale. Jo veig en Xavi molt feliç, eh? No sé, potser que... En Xavi és molt feliç, tu. Sí, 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 sí. No, no és el cas. No, però a vegades sí que potser no ens hem plantejat què necessitem realment per viure, no? Vull dir que potser anem adquirint coses i volem adquirir més coses, volem necessitem més diners per adquirir més coses, però realment no les utilitzem o no les necessitem. Mm-hmm. Formular-te preguntes d'aquestes són preguntes de qualitat que el que fan és tu anar-te situant el, sí, com a responsable de totes les teves, de la teva vida, vaja. Ah, interessant. Sí. Sí. Però clar, vivim en una societat que potser ens genera necessitats que no tenim. Sí. I de vegades ens ho creiem també, eh? Necessitats innecessàries. Sí, senyor. Mm. Jo ho necessito. Sí, sí, sense el mòbil no puc viure, sense un cotxàs de no sé quants quilos... No, no, no. Sense les vacances de 2 mesos a Honolulu, és que no puc viure. I realment patim si no podem anar a Honolulu. I tant, si patim. Sí, és trist. Va, ara el dic jo, el 14, va. Vamos allà. Aquí el rodolí és fàcil, eh? Mm. Sí, és que el món hauria de ser millor. Tu què has fet avui per canviar el món? Clar, tothom hauria que el món hauria de canviar, que els polítics haurien de ser millors, que no fossin corruptes, que els banquers haurien no sé què. Ja, però tu què has fet avui per canviar el món? Exacte, bona pregunta. Bueno, nosaltres, l'Ignasi i jo, com a mínim, hem aplicat la transformació, però vosaltres què heu fet avui per canviar el món? No m'ho facis dir. Sí. Bueno, vosaltres avui heu fet un programa de ràdio de la Triformació, per tant, ja doncs és un perfecte. Petit. T'ha pillat. Oi, no sabies, i la setmana passada, que també vam parlar de solidaritat, sí, sí, penso que, bueno, alguna cosa... El granito de arena. Mm-hmm. Aquest petit granito de sorra. No, però jo crec que és una bona pregunta, no? Perquè és aquella conversa de bar típica de que, ja, aquests polítics, això, jo, tothom canvia el món, o els bars, això, però realment, fes aquesta pregunta, sí, és el que deies, fes una pregunta... De qualitat. De qualitat. Bueno, sí, ara tots estem acostumats que volem que ens resolguin tots els problemes, a qualsevol nivell, de salut, d'econòmics, tothom ens ho ha de fer per nosaltres, no? Ningú accepta això, que s'ha de remengar i posar-s'hi. Sí, sí. Sí, ara hi ha una cosa aquí que estava rumiant amb aquest que hem fet avui pel tema de formació, i aquesta part de o que hem fet avui per millorar, aquesta part de que sempre busquem el que ho faci l'altre, no? Polític és el que m'ha de solucionar, el que no és el que m'ha de solucionar. Hi ha un tema que és políticament incorrecte, i ara ho diré, tindrem molts comentaris, i prepara't. Moltes vegades hi ha moviments, no? Com per exemple la plataforma d'afectats de la hipoteca, no? Que protesten perquè els adossats i tal, vale, d'acord. Però i la responsabilitat aquella d'haver-se posat allà dintre, en aquest berenjenal, eh? És a dir, potser sí que hi ha hagut casos, i segur que hi ha casos que són injustos, però moltes vegades, quan hem pres una decisió errònia o hem fet alguna cosa que va més enllà del que podem fer, llavors busquem algú que m'ho solucioni. A veure, què pensem d'això? És una reflexió que és políticament incorrecta, eh? Perquè estem que tothom per les afectades de plataforma hipoteca, és una cosa molt lloable i tal, però... Però... Bueno, la plataforma aquesta poder precisament és el que té menys culpa de tot, però sí, en general, hipoteques normals, eh, que no han estat tan enganyats, a un nivell sí que han estat enganyats, doncs també aquí és la pregunta aquesta que tu fas, tu, Jordi, no? No sé, veuen que s'han mullat ells dos, ja, que es mullin ells tu. No, que estic d'acord amb tu, home. No, és un tema de responsabilitat per mi, no? És evident. No? Cadascú ha d'assumir la responsabilitat que i està molt bé, perquè som sers humans i som fal·libles, per tant, quan ens hem equivocat està bé que algú velli també perquè doncs ens en puguem sortir, no? Però evidentment el grau de responsabilitat hi és. Uh-huh. Endavant, més números? Qui falta per dir número? La Luisa no, al final no l'ha dit. No he dit número? No. Ai, va, doncs l'1. Molt bé. La banca ética es posible con la gente que lo hace posible. Cuando los clientes, en vez de pedir solo rentabilidad, piden ética, piden conciencia, la banca es ética. Sí, ¿no? Sí, señor. I jo sé d'un senyor o dos que en aquesta bitàcora tenen els seus diners en la banca ética, si no m'equivoco. Bueno, una part sí. Sí, sí. Sí, sí. I per quin motiu? Home, perquè ens fem preguntes de qualitat. Tu, Ignasi? Pues, la raó ara no la recordo, però sí que va ser això, ser una mica responsable
d'això, no? Mica a mica vas entrant, no sé si ho he dit en Jordi, em pensava que amb els meus calés es feien això, obres socials, i vas entrant que no, hosti, no, s'està fent coses especulatives, bueno, doncs dius, hòstia, doncs busques una solució, en aquest cas va haver-hi aquesta, que tampoc sé si és la solució total, però és una petita solució, i va ser el meu cas, vaja. No, però, de fet, és això, sí, adonar-te que els canvis comencen per tu mateix i són petits, jo penso que és potser una mica la clau, no? Sí, perquè l'esforç de canviar un compte bancari tampoc és un esforç tan important, no? I, en canvi, bueno, te n'adones que després té una repercussió important. Sí, sí. Això és com les telefòniques, que canvies de mòbil, també sembla que és fàcil deixar-les, però de fet, llavors venen al darrere, encara que tinguis ni un duro, venen al darrere, sí, i flipes, sí, sí, sí. Perfecte. Falta la nostra convidada, no ha dit número, la nostra convidada. Tenim temps? Sí, ja tenim temps d'una, sí. Vinga, Anna. Bueno, ara, puc dir una cosa, perquè vas fer pensar en això, els petits canvis. Això ja ho deia el capità Enciam, que deia, els petits canvis són poderosos. No us en recordeu? El somiem cada nit. Doncs el 5. El 5, som-hi. Y saber lo que están haciendo con todo el dinero para mí es la clave del cambio social. Si tuviéramos una norma, que no la vamos a tener, ¿no?, una ley que obligara a la transparencia bancaria, que todos los bancos y cajas explicaran hasta el último céntimo dónde y cómo están invirtiendo el dinero de la gente, habrían más sorpresas. Nosotros lo hacemos no porque hay una ley, por voluntad propia, porque pensamos que es el futuro, el nuevo paradigma, y es lo que la gente nos está reconociendo. Déu-n'hi-do. Más de lo mismo. Sí, más de lo mismo. Tornem al mateix. Sí, sí, parlava de que cap banc diu on inverteix els seus diners, que potser acaben anant a parar a venda d'armes o empreses que no són sostenibles o que tracten a la gent injustament. I si potser fessin aquest exercici de transparència, la gent s'ho pensaria abans de posar els diners en aquest banc. Em sembla bastant sensat. Sí. I tant. Bueno. I si hem acabat... Sí, home, avui li deixarem un parell de minuts més a en Carles, veiem si està content avui. Sí, de totes maneres, tu, Ignasi, és que em fa por demanar-te, perquè amb la teva formació que has assumit ara, tens alguna cosa més o no? No, ja parlem aquí. Doncs bé, fins aquí ha arribat l'Entre Línies. Quadern de bitàcora. El viatge de la teva vida. Bona tarda, Carles. Bona tarda, bitacorians, què tal? Ens presentaràs a la teva convidada d'avui. I tant, com no. Però fem-ho d'una altra manera. Fem-ho que es presenti ella sola. Fantàstic. Endavant. Sí, vaja que bé, no? Qui ets? Bona pregunta. Em dic Montse Canudes, no sé qui sóc encara. I ets d'aquí Vic o...? Sí, d'aquí Vic. I ens coneixes a nosaltres? Sí, pràcticament a tots. Sí. Què t'ha semblat el programa? Molt interessant. I llavors ja tenia una pregunta per l'Anna. No sé si ara és el moment. Sí, sí, és el moment, és perfecte. O sigui, vaig escoltar una vegada que Cuba estava com despertant consciència. Tot el tema de... biodiscodificació, tot aquest tema. Llavors jo volia dir, pot ser que a nivell de països ja estiguin, segons quins països ja estan més desperts amb aquest tema, ja ho hagin treballat. No en tinc ni idea. No? No ho sé. Vaja, això Rudolf Steiner era austríac, tot el que és Alemanya i tota aquesta zona ho coneixen bé. Ara si a Cuba hi ha... No ho sé, això. Bueno, i per exemple, va sortir un ministre que era suec i va dir, seria impensable el que està passant en Espanya que passés aquí. O sigui, cada un és conscient del que pot fer i del que no pot fer. Diu, no entenem la corrupció a aquest nivell, perquè tots es deuen, doncs, a la seva feina. Però sí que hi ha diferències culturals entre un país i l'altre, que hi ha, si nosaltres aquí els llatins som molt propensos a... Sí. Hi ha països que tenen més un sentiment més de responsabilitat posat. Ara això jo no sé si vol dir més desperts d'inconsciència o no, això ja no sé. Doncs dic això. Permetem, això de la biodescodificació feia referència a aquell senyor que és arquitecte, que... Com es diu? Que no recordo... Em sembla que es diu Enric Corbera. Ah, això. Corbera, no? El Corbera. Enric Corbera. No que sé. És molt interessant el tema i va dir un país com és Cuba, que ha tingut tants problemes, doncs està naixent
una nova societat amb valors i amb aquest despertar. Bueno, la realitat és que quan hi ha un conflicte o una repressió fa que la gent es faci aquestes preguntes de qualitat que, coi, ara la crisi per això mateix, no? És una oportunitat per renéixer i revalorar les coses, qüestionar-te com quina és la manera de funcionar més adequada. I en un país on ho han passat tan malament, suposo que la solidaritat entre persones ha sigut, clar, és la manera de sobreviure, no? Amb crisi. Molt bé, doncs, Montserrat, gràcies per fer aquestes aportacions i queda't aquí a acabar el programa amb nosaltres i a veure què. Jo només voldria dir un parell de coses. Estic molt content de formar part d'aquest equip perquè aprenc mots nous, mots que no coneixia, triformació, temps enrere, permacultura. Hi ha tot de coses que m'imagino que molta gent des de casa els hi sona xino tot això, no? Llavors, molt agraït de sentir-ho aquí en veu directa i tan ben explicat i tan ben argumentat com ho has fet tu. O sigui, moltíssimes gràcies. Bé, anem per la secció del raconet de l'oient, perquè no sé si queda gaire estona. Jo he agafat un parell o tres... Tenim temps, eh? Tenim temps, bueno, això és on m'estresso tant, vaig més... No, pots anar tranquil·lament, vale. Sí. Doncs tenim un parell o tres de comentaris. Començaré pel primer. Fa referència al programa de les relacions de parella. I m'ha agradat molt perquè està escrit per la nostra col·laboradora, la Lourdes TV. Ai, va. Llavors crec que valia la pena. Diu, moltes felicitats per al programa. Això també li acceptem, vale? Sí. Diu, portem 30 anys de parella. Entre parèntesis, la segona. Està bé, també, la sinceritat. I per nosaltres els ingredients principals són la complicitat i el sentit de l'humor. Molt joc i ganes de sorprendre un a l'altre. Clar. Està bé, eh? I tant. Doncs, Lourdes, moltes felicitats també per tu i per aquesta empenta que veig que tens en el món de la parella. Sí, eh? I una abraçada, I fins aviat, esperem per aquí. Seguim. En tenim un que està relacionat amb el programa d'educar els fills. Ens l'ha escrit un tal Nabucodonosor. Cada vegada m'ho fan més difícil. Nabucodonosor. Que era un rei visigot, en Nabucodonosor? Ostres, sembla. Us en recordeu, dels reis visigodos? La lista de los reyes visigodos. Per això que hi ha molt veterano i aquella època. La lista de los reyes godos, i n'hi havia 38, no sé pas quan. Rodovico, tu acabes amb Vico. Sí, bueno, molt bé. Diu, bona nit, diu, no estic del tot d'acord amb el fet que els professors no són responsables de l'educació dels nostres fills. I si el meu fill tingués a classe un mestre cremat, cridaner, d'aquests que diuen una paraulota de cada dues? O bé un mestre desmotivat, poc estimulant, sense cap interès pels seus alumnes o massa permissiu? Els nens tot ho veuen i tot ho capten, sigui a casa, sigui al carrer o sigui a l'escola. No, els mestres no han d'educar els nostres fills, però han de col·laborar estretament amb els pares en una tasca tan important. Totalment d'acord. Sí, sí. Plenament d'acord. Sí, sí. M'havia venir arrel del programa que vam fer amb en David Castany. David, sí. En David penso que no va pas dir que tota la responsabilitat única fos dels pares. Jo penso que va deixar molt clar que era la responsabilitat més gran era dels pares, és evident, penso, que és la referència més important que tenen els nens, però ell mai va dir que l'escola dels mestres no tinguessin una funció vital, no? Per tant, és com ha dit aquesta nostra oient, una col·laboració, hauria de ser això, estreta, més o més, que hi hagi coherència. Clar, nostra o nostre, Nabucodonosor, sona a mascle. Sona, sí, jo també ho he pensat. Però de vegades és per dissimular, a veure, es fan jocs aquí, amb pseudònims, que et sorprèn. Precisament ara em ve un de pseudònim molt curiós. Aquest tercer comentari també fa referència al programa de la parella, i diu així, es diu, el test per veure la salut o la consistència de la parella em va agradar molt, però em va sortir que els dos primers... Esto lo podemos repetir porque me han cortado un momento y no... Continúa, no passa res. No sé què... Torno a començar, aquest trosset, diu... el test per veure la salut de la parella... Sí, sí, tornem a començar. El test per veure la salut o la consistència de la parella em va agradar molt, però va sortir-me que els dos primers pilars em fallen i els tres últims no. Podeu explicar-me aquest ordre que m'ha sortit, què vol dir? M'he de preocupar. Signat Test Teruda. Test Teruda, m'ha agradat molt el pseudònim.
Els pilans, si voleu els recordo molt ràpidament, era el primer era la comunicació, el segon el sexe, el tercer els valors, el quart la direccionabilitat i el cinquè eren els hobbies. Vale. Per tant, ella diu que els tres finals li van i els dos primers no. El sexe no. Clar, ni comunicació ni sexe. Malament. No, no, és broma, Bueno, el sexe, ja ho parlarem en el programa de sexe. Hi haurà un programa de sexe, sí. El sexe... Però una relació, Sergi, una relació sense sexe, què? Com ho veus, tu, això? Podria ser espiritual. Saps que és que això és una cosa molt malentesa. És dir, hi ha gent que associa espiritualitat a ausència de sexe, al revés. Jo penso que els savis de tots els temps, la gent molt espiritual, ha après a meravellar-se de totes les formes i funcions de la naturalesa humana, entre elles la sexualitat i l'erotisme, no? Per tant, evidentment que pot haver una relació espiritual on el sexe tingui un paper primordial. I tant, i tant. Jo afegiria ja per fer propaganda, que no se'n preocupi, que se n'ocupi. És a dir, que per el nostre programa ja fan aquests programes amb les preocupacions, si realment no funciona i vol canviar-ho, se n'ha d'ocupar, ha de fer alguna cosa, no canviarà sol. Sergi, ben vist, ben vist. Hem d'accelerar aquest programa sobre el sexe. Hem d'accelerar el programa del sexe. Sí, perquè ja venen, arriben coses, està bé. Molt bé, bueno, doncs ho podríem deixar aquí. Dir-vos que les persones que ens feu arribar comentaris o reflexions o qualsevol mena de cosa, entreu amb el sorteig del llibre Sigong. Sí, però no venen a buscar-lo. Van guanyant gent, però no venen a buscar-lo. Tenim acumulats aquí, ja tenim una pila de Sigongs. Sí. Va, doncs res, fins aquí el racó de l'oient. D'acord, gràcies, Carles. De res. Bé, un altre programa que s'acaba. Recordeu, som una comunitat, vivim en comunitat i som nosaltres els que amb les nostres decisions podem constituir i construir una societat més justa. Tornarem la setmana vinent i mentrestant podeu escoltar els programes a la nostra web quadernodebitàcora.cat o entrar al Facebook i mirar les fotos. A més, si voleu venir a Radio Vic com a convidats tenim una adreça que és qualsevolcosa@quadernodebitàcora.cat i aquí ens demaneu i us direm quin dia podeu venir. També us vull recordar que el dia 22 podeu anar al Teatre Sant Hipòlit a veure una obra fantàstica que es diu Monòlegs de Vagina. Grande! Donem les gràcies a la nostra convidada, l'Anna Torrents. Gràcies, Anna. A la convidada de pedra, Montserrat. I aquest equip que us acompanya cada setmana, Sergi, Jordi, Serafí, Ignasi, Carles i Lluïsa. Bona nit i bon cap de setmana. Like I knew.